on estem aprenent moltes coses de la sang i el cos humà. Veiem-ne un mural representat sobre el que estem aprenent. Aquí podem veure com se funciona en una vena. Aquí podem veure el plasma, el rojo vermell, els glòbuls blancs i les plaquetes. Ara connectem amb els nens de quart A, que ens explicaran sobre el logo guanyador. Gràcies, companys de quart B, per aquesta introducció. Ara ens trobem en el moment just del dibuix guanyador, per representar la campanya de donació de sang. Cada feina ha estat molt impressionant que nosaltres estem fent una campanya publicitària de donació de sang. El dibuix vencedor ha estat aquest. Ara l'alumnat ens dirà com el sent. Com t'has sentit després de saber que el teu dibuix és el dibuix guanyador de la donació de sang? Molt contenta perquè és el meu dibuix i estic contenta. Perfecte, moltes gràcies. Tenim una connexió amb els de la classe de quart B, on hi tenim més notícies d'última hora. Correcte, companys. Ara anirem a veure com han treballat els nostres companys. Aquest és l'aparell excretor i l'hem fet amb cartró, ampolles d'aigua, fils i una mica de pintura. Molt bé, i per aquí què hem fet? I per aquí què hem fet? Hem fet la paret i estiu amb les seves parts. L'hem fet amb pintura, tubs i plastilina. I vosaltres? Hem fet servir un mapa conceptual, plastilina, una mica de pintura i retoladors que els agrada color. Doncs nosaltres hem estudiat l'aparell circulatori que hem fet una cartolina de dibuixos i un mapa conceptual perquè es entengui millor les parts de l'aparell circulatori. Hola, que xulo aquest! Com ho heu fet? El nostre grup hem fet l'aparell respiratori i és més important respirar per el nas que per la boca. L'hem fet amb tubs, cartró, pintura, amb muletes i ampolles d'aigua. I les parts són el nas, la boca, la faringe, la laringe, la tràquea, els bronquis, els bronquíols, els alvèols i les venes i els pulmons. Molt bé! La maqueta amb cartó, cartolines i amb una miqueta de pintura. Hem posat purpurina i cola. Molt bé, quina traça, que original. I vosaltres com ho fem? Nosaltres hem fet la paret. Nosaltres hem fet l'esquelet i la musculatura de l'aparell locomotor. Hem fet la maqueta de l'esquelet amb ulls, palets i cartells i cartolina. Nosaltres la musculatura l'hem fet amb les mismes coses, però
tiempo en músculos, el esenfe también en el papel. Bueno, fins aquí, companys. Aquí hem vist totes les feines dels nostres companys. Dona el millor de tu. Dona sang. Us esperem el dimecres 23 de novembre.